tarda a tothom. Bona tarda. Aquest aplaudiment és pel jutge Santiago Vidal en tant que jutge. Bé, bona tarda. Benvinguts a l'Ateneu Barcelonès, benvinguts al començament d'aquest cicle que durarà tot el curs fins al mes de juny. Us l'explico breument. La idea és que el país està, sabem, en un procés ple de turbulències, però que esperem que acabi amb la decisió popular respectada i proclamada sobre el futur polític de tots nosaltres. I per tant, deixarem aquesta fase per llegir-la als diaris, per debatre en les tertúlies. Hi ha moltes tertúlies, hi ha moltes activitats de l'Ateneu que recullen aquest brugit. I nosaltres el que farem serà plantejar les oportunitats que tindrem si realment aconseguim la sobirania plena del país, si realment aconseguim ser lliures. Llavors farem un debat o una conversa mensual sobre un tema en concret, estructurat en dos ponents, un dels quals molt conegut, molt consagrat, que ens en dona una visió assentada, serena i madura, i al costat una persona jove, una persona menys coneguda, però que en dona una visió alternativa. Per tant, veurem que la feina de fer un país, de construir-lo, és també una feina que requereix criteri, que requereix opcions, que requereix reflexió. I espero que al cap de tot el cicle tinguem suficient il·lusió per fer el que mai podríem fer si no tenim un país lliure. És a dir, cap de les coses que aquí es plantejaran no són possibles de portar a la pràctica sense la plena sobirania, és a dir, sense ser nosaltres els responsables del nostre futur, del nostre present, del nostre destí, com deien els clàssics. Dit això, avui parlarem de la Constitució i l'estructura institucional, és a dir, una mica què es pot fer des de la Constitució. Abans d'entrar en aquest tema, us explico que la sessió següent, la del mes de novembre, serà una feina, ara no tinc el títol exacte, el tema estarà lligant el tema de la feina amb l'estat del benestar, dos conceptes que ara mateix estan qüestionats, no perquè no considerem que els necessitem molt, tant l'un com l'altre, sinó perquè tots dos estan en qüestió en el sentit si són sostenibles en un món que ha canviat els seus paradigmes i que ara estem i que ens deixa una mica l'intempèrie. I el ponent clàssic, diguem-ne, consagrat serà el Guillem López Casasnovas, que és conseller del Banc d'Espanya, economista, i el ponent alternatiu serà el Jordi Pigem, un filòsof que justament planteja que hem de canviar el concepte de feina, abandonar la feina i la seguretat, la feina remunerada per tota la vida i això, i anar a una concepció més flexible, més fluent, més creativa de la pròpia ocupació. Per tant, tindrem un debat sobre aquests dos temes. Ara, la Constitució. Constitució i estructura institucional. Tenim dos ponents, un molt conegut, el jutge Santiago Vidal, o Santiago Vidal Ciutadà, aquí ve com a ciutadà, i per tant, ciutadà compromès amb el futur del país, amb el present del país, que com sabeu està treballant amb un grup de juristes en un projecte de Constitució que ell ja ens explicarà amb quines intencions i com treballarà el Parlament Constituent amb aquest projecte. Això per una banda, però per l'altra tenim un jove periodista, Eric Lluent, que va seguir molt de prop l'experiència de participació popular en l'elaboració de la Constitució d'Islàndia. Una Constitució que surt com a resposta a la crisi brutal que també va afectar el país, Islàndia. Ell ho ha deixat escrit en un llibre, autoeditat, Islàndia 2013, crònica d'una decepció. El podeu comprar a la sortida, n'hi ha d'exemplars, i a més interessant, té la Constitució escrita pel poble islandès, ara ens explicarà el procés.
traduïda, incorporada al final. Parlaran ells un moment, després jo els hi faré algunes preguntes i després donarem la veu a tots vosaltres. I la meva funció és simplement fer de moderadora de tot el cicle, no penso intervenir de manera doctrinal. I dit això, clar, la primera pregunta és la decepció. El procés islandès és un procés que l'hem mirat fins i tot... Ah, no, és teu. Fins i tot amb enveja. Sí, no, per això. És un procés que hem seguit amb enveja i a mi em va sorprendre llegir després que tu havies titulat la teva crònica com a decepció. Explica'ns-ho, Eric Lluent. Doncs bé, bona tarda, gràcies per la vostra assistència, gràcies Patrícia, perquè recordo que em va contactar el juliol, que jo encara estava a Islàndia, normalment passo els estius a aquest país nòrdic, i en Santiago Vidal doncs, per compartir aquesta taula i per intentar treure l'entrellat de què podem fer doncs, amb aquesta oportunitat de futur que tenim. Respecte a la pregunta, per què una decepció? Salto un moment al final per contestar-te la pregunta i després comencem el procés a l'inici. Decepció per què? Perquè tot el procés que us explicaré ara, un procés constituent que ha tingut lloc a Islàndia, ara mateix es troba tancadet amb un calaix del Parlament. Veurem per què. Però això, la primera lliçó que podríem treure és que per molt que s'organitzi un procés constituent amb molt bones voluntats, sí, el darrer pas, que és l'aprovació al Parlament i després en referèndum d'aquesta Constitució, no s'organitza prou bé, doncs passa el que pot arribar a passar a Islàndia, un país que suposadament doncs, té un tarannà democràtic, o almenys considerem això d'ells, una salut democràtica molt millor que la nostra. Aquest llibre, Islàndia 2013, crònica d'una decepció, i el que estic escrivint ara mateix, trenca aquests mites. Jo avui em centraré en aquest procés constituent, però hi ha d'altres mites que jo crec que és important que qüestionem les informacions, sobretot que ens arriben a nivell internacional, perquè normalment, i més avui en dia com està la professió, i en zones tan, en països tan petitons com el cas islandès, que viuen 320.000 persones, doncs a vegades la informació que arriba, evidentment no arriba d'un corresponsal de La Vanguardia, que està a Islàndia els 365 dies de l'any, sinó que arriba de grans agències internacionals que normalment tenen uns interessos. No? En el cas islandès, la majoria de notícies venien de l'agència Bloomberg. Procés constituent d'Islàndia o procés constituent català. En el cas del procés constituent català o d'un eventual procés constituent català, el que es planteja és la creació d'un nou estat i, per tant, la voluntat de trencament amb l'estat del qual formem part fins ara. Per tant, no és comparable amb el procés constituent islandès, aquest punt en concret, perquè a Islàndia el que es volia trencar no és amb l'Estat, això es va fer l'any 1944, Islàndia és un país molt jove, aquest any compleix 70 anys, ha complert 70 anys, i en aquell moment sí que es va trencar amb la corona danesa, de mutu acord, per tant no és tampoc és comparable en aquest punt, vam fer un referèndum, un 98% de la població va votar a favor de la independència i el país és una república democràtica des d'aleshores. En aquell moment sí que es va fer una nova Constitució, però hem de dir que es va copiar gairebé, lletra per lletra, paràgraf per paràgraf, una Constitució del segle XIX de la corona danesa, cosa que també és prou irònica, no? Però en tot cas, doncs, en aquell moment no es va plantejar un procés constituent obert, ja no només a la ciutadania, sinó als partits polítics. Sí que es va fer un cert retoc sobre aquesta Constitució, però es va seguir un model ja existent. Per tant, la Constitució el procés constituent que s'obre a Islàndia el 2008 no neix d'aquesta voluntat de trencament amb l'estat ja existent, sinó que neix amb la voluntat de trencament amb un sistema democràtic i un sistema econòmic, sobretot de les eines de control democràtic sobre el sistema econòmic que han portat el país a la bancarrota. Islàndia, el 6 d'octubre de 2008, s'aixeca amb una bancarrota que ha generat un deute privat, és a dir, els tres principals bancs del país han caigut, després de la caiguda de Lehman Brothers el 15 de setembre, al cap de dues setmanes cauen els tres bancs islandesos i generen un deute privat, però que després es nacionalitza, perquè ja sabeu com funciona això amb els bancs, que fas caure en banc i després ho paguem entre tots, doncs allà el deute privat era 10 cops el producte interior brut del país, és a dir, una quantitat inafrontable.
fruit d'una orgia especulativa sense precedents. És la major bancarrota en relació a la població del territori de la història. Llavors, en aquest moment de trencament amb la realitat amb la qual havien viscut els islandesos, una realitat segurament, aquí ho diem molt, lo de per sobre de les nostres possibilitats, a Islàndia sí que estaven per sobre de les seves possibilitats. Per posar-vos un exemple, s'anaven de compres al Nadal, en lloc aquí encara es fa, però no, ja no tant, la gent pujava a Andorra, doncs allà s'agafaven el vol i s'anaven cap a Nova York a fer les compres, que els esperaven amb els braços oberts als centres comercials de Nova York. El fet de conèixer aquesta realitat i de dir, ostres, és que hem arribat a un punt en què el país no té una sortida econòmica, els bancs es nacionalitzen, es fan propostes molt esbojarrades que inclouen que cada família islandesa pagui 45.000 euros en 15 anys només amb un impost especial per cobrir el deute generat pels bancs. Un dels mites, i ho passo molt per sobre perquè no té res a veure amb el procés constituent, però es diu que Islàndia va deixar caure els bancs. Tècnicament va arribar un moment en què va deixar caure els bancs, però prèviament els va rescatar més que ho hem fet a Espanya o a qualsevol país que hagi estat en crisi al sud d'Europa. És a dir, per càpita, cada islandès ha rescatat de forma directa uns 8.000 euros per rescatar aquests bancs. No? En aquest moment en què no es veu solució, perquè no hi ha una viabilitat econòmica, es rep una ajuda del Fons Monetari Internacional, és quan els islandesos, de forma gairebé transversal, excepte la dreta del Partit de la Independència, que és més reàcia, però de forma bastant transversal, perquè en aquell moment no troben respostes de com sortir d'aquest carreró sense sortida, diuen, anem a fer una nova Constitució, anem a reformar el país, anem a destruir, diguéssim, l'estructura que ens ha portat fins aquí i construir-ne una de nova que com a mínim ens asseguri que això que ha passat, que això que ha succeït, no pugui tornar a succeir perquè les institucions tinguin el control sobre les companyies, en aquest cas el sector financer i els bancs, entre d'altres qüestions. La Constitució islandesa no és una Constitució revolucionària. La Constitució islandesa és una Constitució que treballa sobretot per aspectes com la transparència, el control institucional per part de la ciutadania i per tant és una Constitució que fins i tot ells ho reconeixen, és moderada. És a dir, no és una Constitució que poguéssim considerar radical, però sí reformista pel que fa als conceptes democràtics que coneixem fins a dia d'avui. Entro en aquest procés constituent per dir-vos que bé, hi ha unes eleccions anticipades, cau el govern de centre-dreta que històricament havia governat el país i per primer cop es vota una coalició de centre-esquerra, que és l'encarregada de dur aquest procés al Parlament. Per organitzar aquest procés constituent, la societat civil, sense el suport explícit del Parlament, organitza un fòrum nacional. I aquí ho detallo perquè crec que és de prou interès. En aquest fòrum nacional es convoquen 1.000 islandesos a Reykjavik, vinguts de totes les contrades, diguéssim, del país, la majoria de la capital, perquè a la zona de la capital viu un 50% de la població, i fan dues activitats. La primera es basa en determinar quins són els quatre pilars fonamentals d'aquesta nova democràcia que volen construir. D'acord? I la segona, per la tarda, el que fan, bé, aquests quatre pilars fonamentals s'arriba, és a dir, es fa una pluja d'idees i per majoria s'arriba a votar que integritat, igualtat de drets, respecte i justícia són aquests quatre pilars fonamentals sobre els quals volen construir la Islàndia del futur. I per la tarda fan un treball que al final és un brainstorming, una pluja d'idees, i cada taula, són taules de nou, tracta un tema dels nou temes proposats, que són educació, família, benestar, economia, medi ambient, sostenibilitat, oportunitats de futur, igualtat i administració pública. Cada una de les taules tracta aquests temes i es fa una pluja d'idees. No es busca el consens, sinó es busca prendre el pols a la població. És a dir, per exemple, en oportunitats es pot llegir que una part de la societat vol formar part de la Unió Europea i una altra no, una altra es vol mantenir independent per consolidar o defensar alguns dels drets, sobretot en el sector pesquer que té el país. Per tant, no es busca un acord de tothom, sinó es busca prendre el pols a la població. Aquest treball inicial havia de ser
la base sobre la qual treballaria el Consell Constitucional o l'Assemblea Constitucional per redactar la Constitució. A Islàndia diuen qui ha de redactar aquesta Constitució. Aquí hi ha una proposta d'en Santiago Vidal, un esborrany constitucional que de manera voluntària l'estan fent i segurament no serà l'únic que en l'eventual independència de Catalunya, l'únic document constitucional que arribi al Parlament. Segurament hi haurà organitzacions que també voldran fer la seva proposta. En el cas islandès, el que s'arriba a la conclusió és que qualsevol persona pugui formar part d'aquest Consell Constitucional. Això és bo o dolent, després ho debatrem, però no necessàriament ha de ser un jurista especialitzat en el tema. Llavors es creen unes eleccions en què es pot presentar qualsevol islandès amb 30 vals, qualsevol ciutadà amb dret a vot, perdó, amb 30 firmes que valin la seva proposta, se'n presenten 522 persones i s'escolleixen 25 membres d'aquesta Assemblea Constitucional que haurà de redactar la Constitució. Potser entro molt al detall, però jo crec que són lliçons que hauríem de tenir en compte. Les eleccions que se celebren per escollir aquests 25 membres que han de redactar la Constitució són portades al Tribunal Suprem. El Partit de la Independència, Partit de Dretes, que estava en contra d'aquest canvi constitucional, es porta a la justícia i la justícia dona raó al Partit de la Independència i, per tant, s'anul·la. Aquestes eleccions s'anul·len i, per tant, no, es considera que no tenien les suficients garanties. Ho dic perquè sovint no hem d'oblidar la importància de les garanties democràtiques quan la gent se'n va a les urnes, perquè potser acabem donant un argument de pes a l'enemic. Ho dic perquè, vist els anys que han passat, i sé que és difícil comparar els dos casos, però amb aquests 5 anys que han passat, el Partit de la Independència només ha necessitat referir-se a la sentència del Tribunal Suprem per invalidar tot el procés constituent islandès, dient que les persones que els han escrit han estat escollits en unes eleccions adulterades. Per tant, quan més garanties democràtiques, jo crec que amb això seríem tots d'acord, millor, per no donar arguments a les persones que des de l'inici volen posar pals a les rodes al procés, o jo no només posar pals, sinó simplement aturar-lo. No sé com vaig de temps, sí? 10 minuts, perfecte. Sí. Quan aquesta assemblea constitucional, que havia d'estar formada per aquests 25 ciutadans, perd validesa, en aquest moment el Parlament, que en aquell moment estava liderat per un govern de centre-esquerra, però també amb el suport, en aquest cas, del Partit Progressista, que és un partit de centre-dreta, malgrat dir-se Partit Progressista, i d'altres formacions del Parlament, el que fan és dir, d'acord, el Partit de la Independència està en contra d'aquest procés, aquestes eleccions estan invalidades, però agafem aquests 25 ciutadans que sabem que han estat escollits a les urnes, i els proposem en el Parlament com a redactors d'aquesta Constitució. Per tant, això se salva de forma ràpida i aquests ciutadans al final esdevenen membres d'aquest Consell Constitucional. Ja no es diu Assemblea Constitucional, sinó li canvien el nom per qüestions legals. I què fan aquests? Són 15 homes i 10 dones. Es reuneixen, en principi havien de tenir 11 mesos per redactar la Constitució, finalment els hi deixen 4. És un dels errors que jo crec que són més evidents. Jo he parlat amb molts membres d'aquest Consell Constitucional i un dels grans errors que ells admeten, que tampoc depenia d'ells, era que finalment els partits polítics, en aquesta disputa de tu més i jo menys, al final en 11 mesos els hi deixaven 4. En aquests 4 mesos, tot i ser pocs, es divideixen en 3 grups de treball i comencen a treballar en aquesta Constitució. Un dels elements que més ens ha arribat aquí, inclús hi ha hagut titulars en aquest sentit, de la Constitució que s'escrivió via Facebook. Bé, no és per tant, no s'ha escrit via Facebook, ni via Twitter, ni retuits, però sí que introdueix, molt tímidament, però introdueix conceptes de democràcia 2.0, és a dir, aquesta democràcia que els ciutadans poden participar a través de les xarxes socials i a través d'internet. Per tant, el que ells feien és es reunien els dimarts, proposaven els articles, els dijous es reunien amb els dos grups, hi havia 3 grups, doncs el dimarts es reunia cada grup, els dijous es reunien els 3 grups i de dijous al següent dijous el que feien és deixar una setmana els seus redactats d'articles constitucionals a les xarxes socials per tal que la gent pogués fer propostes. I
de forma, seguint el seu criteri, per tant, per això dic de forma tímida, no? Aquesta democràcia 2.0, perquè no hi ha una estructura establerta. El Consell Constitucional deia, mira, aquest ha tingut molts comentaris, o molta gent opina això, o incloem això, però era una mica doncs, el que considerava el Consell Constitucional i no pas una estructura, un sistema de votació a internet a través del qual es garantia que aquells comentaris que tenien suport anessin a parar a la Constitució, doncs anaven revisant aquest articulat. La Constitució es lliura al Parlament, a la presidenta del Parlament, el juliol de 2011. Van complir les dates, en 4 mesos van complir. Què va passar? Va arribar en mans dels partits polítics. I és aquí on s'ha de tenir molt de compte. Per què? Perquè entra en una discussió que molts cops s'allunya de la voluntat ciutadana i llavors aquí va començar una discussió que es va allargar durant gairebé 2 anys i de fet encara segueix, no? Però en principi era una proposta, una promesa electoral dels partits que governaven de portar referèndum a aquesta Constitució. En aquestes discussions s'havia de fer un referèndum, no? Perquè és el que s'havia dit, el Consell Constitucional fa una Constitució, la portem a referèndum i els islandesos la voten. Primer es va acordar que el referèndum no era vinculant, d'acord. Després es va acordar, perquè hi havia discussions entre partits, que no havia de ser una pregunta, això ens sona, no?, el tema de les preguntes. Sí. Doncs que amb una no hi havia prou, s'havien de fer 6, no, clar, sobre diferents temes. Clar, i després hi havia uns temes, però clar, la Constitució tracta molts altres temes. Bé, tot això, si ho analitzéssim a fons, i és el que procuro en aquest treball, veurem que al final són guerres internes, guerres entre partits i guerres internes. La reflexió més interessant que m'ha fet un redactor de la Constitució islandesa és que és xocant escoltar-lo, perquè el que ens ha arribat aquí, jo era una d'aquestes persones que es creia, jo havia anat a Islàndia des del 2008, per tant, just després del col·lapse, i al principi, els primers anys, em creia aquestes informacions, no les contrastava, perquè jo anava allà una mica de turisme, va treballar, però no estava ficat en aquest tema d'investigació, i una de les reflexions, confessions que més m'han sobtat d'un dels redactors de la Constitució és que em va dir, Eric, des del primer dia ja sabíem que aquesta Constitució no s'aprovaria, i no s'aprovaria perquè dins dels partits polítics que deien que s'aprovaria hi havia gent que estava interessada en que no s'aprovés i que mai de la vida donaria un sí al Parlament. I com que ells sabien això, perquè penseu que no és com Catalunya, que aquí també ens ho coneixem tots i sortim al carrer i ens acabem trobant, però ja són 320.000, vull dir que és un barri, jo sóc de Gràcia, és un barri de Gràcia una mica més, i això és el país. Clar, ja tothom es coneix i tots tenen vincles de sang, bé, és difícil no trobar-los, diguéssim, gent que no tingui vincles de sang amb 6 generacions cap enrere. Per tant, amb això us vull dir que tothom, això la gent ho sabia, aquesta Constitució no es votarà. Llavors, com els membres de la Constitució que estan redactant la Constitució ho sabien, van fer una cosa que és molt interessant i que podríem aplicar aquí en molts altres temes. Allà hi ha llibertat de vot al Parlament, els diputats poden votar, no es munten els drames que es munten aquí, no expulsen els membres díscols, exacte. Allà, en principi, excepte temes evidentment de base de partit, hi ha llibertat de vot. Aleshores, el que es va fer és obrir una plataforma a internet i preguntar-li a tots els diputats, tu votaràs que sí o no a l'esborrany constitucional, sí o no? I on sortia un semàfor verd o vermell, com la Vanguardia, però amb la voluntat de vot al Parlament. De 63 diputats van respondre 32 que votarien que sí, per tant tenien majoria. I per tant aquesta Constitució es podia haver aprovat. Però bé, com deia abans, ja se sabia que aquests 32 hi havia alguns dels partits d'esquerres que havien promès la Constitució que no votarien mai aquesta Constitució. Què passa? Que arriba l'última sessió del Parlament, i amb això acabo, arriba l'última sessió del Parlament, de la legislatura, març de 2013, per això crònica d'una decepció, Islàndia 2013, se situa sobretot un dels grans moments del llibre, és aquí, o del llibre no, de l'any polític islandès, i una diputada d'un partit que podríem comparar amb Podemos o les CUP, que havia sorgit dels moviments socials arrel de la revolució, veu que hi ha uns moviments obscurs, veu que no està a l'ordre del dia de l'última reunió a aprovar la Constitució, i el que fa és, aquell dia s'havia de votar una llei referent al Consell Constitucional, però era una llei que no tenia res a veure amb la Constitució, i aquesta diputada el que fa és diu, molt bé, aquesta Constitució que ningú està interessat en votar-la
jo la presento com a esmena a aquesta llei. Llavors, forço els diputats a aixecar la mà o no si accepten l'esmena dins d'aquesta llei. Era una, perquè veieu que ja les coses tampoc són perfectes. I era la manera de fer mostrar als diputats que es posicionessin i diguessin si estaven a favor o no d'aquesta Constitució. Què passa? Que la presidenta del Parlament, membre d'un partit de centre-esquerres, per tant, en principi, hauria de donar suport a aquest procés, posa a votació la llei sense posar a votació l'esmena. És a dir, se salta el reglament, però com ella és la que ha de vetllar pel reglament, ningú la pot aturar, posa en votació la llei i la Constitució va cap al calaix i queda tancada. Això és el que va passar a Islàndia, després van haver eleccions i per trencar un dels altres mites, allò dels banquers estan a la presó i els polítics estan a la presó. Bé, el primer ministre, que sí que va ser jutjat per un tribunal especial, però que al final era com una comissió d'investigació al Parlament, ha estat nomenat ambaixador dels Estats Units, comença el dia 1 de gener. I sí, sí. Aquest és, segurament sí, a vegades veieu, és que els polítics l'han jutjat, es refereixen a aquest home, que ara se'n va cap a Islàndia, cap a Washington, i l'altra qüestió és que les eleccions després d'aquesta darrera sessió del Parlament, hi havia eleccions, evidentment, va guanyar els dos partits que van muntar tota la bombolla financera, que és el Partit de la Independència i el Partit Progressista. Per tant, bé, quan sobretot... Bueno, si a banda d'aquests exemples de procés constituent islandès, quan llegiu informació sobre Islàndia us queda aquest interrogant fruit d'aquesta xerrada, ja em dono per content. I vaja, suposo que ara escoltarem en Santiago Vidal i després comentem una mica quines lliçons podem treure, no, d'aquest procés i com el podem aplicar aquí a Catalunya. Moltes gràcies, però estem una mica esturats. No sé si parla molt ràpid. No, s'ha entès tot. Justament per això estem esturats. Bé, mentre espaïm això, li passem la paraula al jutge Santiago Vidal, a Santiago Vidal, ciutadà, insisteixo, que està amb un grup de juristes redactant un projecte, que no cal no al projecte, sinó un projecte de futura Constitució virtual de moment, per després de la independència, entre altres coses, perquè potser no tindrem 11 mesos o un any per redactar una Constitució i val la pena concentrar les energies en poc temps i, per tant, treballar amb literatura comparada, que dic jo. No? És a dir, explica'ns, doncs, Santiago, la tasca que esteu fent i les bases de la Constitució que esteu creant. Si abans vols fer algun comentari sobre el procés islandès. Gràcies, Patrícia. Només aclarir que hi ha un punt de coincidència entre aquest procés constitucional fallit, dissortadament, no?, d'Islàndia, i aquest esborrany que estem redactant aquest equip de juristes. I és que és una Constitució que té pares i mares. I això és bo. Perquè almenys a l'estat espanyol, no sé jo si la Constitució d'Islàndia del 1940 i escaig també en tenia, però aquí a Espanya estem molt acostumats a que sembla ser que això de la gestació constitucional només és masculí. Doncs bé, potser que comencem a canviar d'idea. I permeteu-me ja que us llenci d'entrada una provocació, i és que, a més de que sigui una Constitució que tingui pares i mares, doncs potser també seria bo, també seria bo, que si engendrem una cosa nova i millor, comencem perquè la futura presidenta de la República de Catalunya sigui dona. I així canviem també una mica les coses i trenquem amb aquest masclisme espanyol i amb aquest simbolisme que sembla que els homes són els únics que podem fer les coses. Entre altres, posar la mà a la caixa, també en sabem. Bé, aclarit això, com heu vist que és una provocació per començar, ara anem a parlar seriosament. La Constitució, més ben dit, aquest esborrany de document que efectivament ara està en un calaix, és un dels que tenim nosaltres a sobre la taula. És un dels que ens serveix de guia. En tenim més, tenim 4 o 5. La de Suïssa, perquè ens sembla que és un estat confederal que a més té diferents llengües, diferents idiomes, per tant, en aquest aspecte podem aprendre alguna cosa d'ella. N'hi ha més, de la Constitució suïssa, que també estem intentant copiar, a veure si ens en sortim. La Constitució de Noruega. La Constitució de Noruega perquè és molt moderna, també es va elaborar de manera molt diferent, no? Però també hi va haver un procés de participació ciutadana i això és una de les característiques que volem que tingui aquest document de treball. Jo aprofito, la Patrícia ja ho ha aclarit, no? I jo l'agraeixo molt sincerament
aquest no és un projecte de llei. Els projectes de llei els encarrega el Parlament, el poder legislatiu, a organismes tècnics del propi Parlament, a les seves comissions. Nosaltres no treballem ni per la Generalitat, ni pel Parlament de Catalunya, ni pel Consell Assessor per la Transició Nacional, ni per cap partit polític. Ho dic perquè els diaris de Madrid sembla ser que això els costa molt d'entendre, eh? I sempre parlen de los jueces que redacten la Constitució de Catalunya. I noi, no sé d'on ho han tret, això. Primer perquè els integrants d'aquest equip són 10 persones i dels 10 només n'hi ha 4 que siguem jutges. Per tant, sobreestem en minoria. Hi ha 2 jutges i 2 jutgesses, el nom dels quals, evidentment, no us diré, eh? Entre altres coses, pues, perquè hi aprofito per saludar-lo, si hi ha algú del CNI a la sala, pues que, els catalans són molt ben educats i sempre saludem a la gent. Perquè últimament m'estic sorprenent molt de que es destinin tants recursos a seguir què fem alguns jutges en les nostres hores lliures. Em sorprèn que l'estat espanyol es pugui permetre aquest luxe, però bé, ells sabran. I no és res que m'estigui inventant, eh? És que el propi Consell General del Poder Judicial aquesta setmana m'ha enviat un dossier de més de 100 folis amb diferents gravacions de CDs, DVDs, etc. O sigui, sobre ni s'amaguen. I em diuen, li traslladem tot aquest material perquè sàpiga vostè que sabem què és el que està fent. Cosa que jo els agraeixo molt sincerament, perquè almenys per una vegada van amb el toro per endavant, no? Amb les armes per endavant. Doncs bé, com volem que sigui aquest document? Jo us explicaré 3 coses. Primer, quins són els principis generals d'aquest document. Segon, quin és el full de ruta que ens hem marcat. I tercer, quin és els 10 punts. Evidentment, parlar de tot el text, com us podeu imaginar, ni ho puc fer, per raons de temps. Tampoc perquè fer-ho seriosament requeriria l'autorització de tots els meus col·legues, que ho saben, que estic aquí per explicar això, faltaria més, però requeriria segurament una presentació amb equip de tot el grup. I després perquè encara només estem en un esborrany del primer redactat. Però sí que us diré unes quantes coses. Primera, els criteris bàsics són un document que sigui molt participatiu i per tant ja veureu que hem començat diferentment a Islàndia. Nosaltres hem començat per un equip tècnic, un equip d'experts, que estem redactant un total de, aquesta és la plantilla que tenim, 97 articles. Això és menys de la meitat del que té la Constitució espanyola. I a més no hi ha disposicions finals, transitòries, addicionals, subapartats, no hi ha tot això. A més, us prometem que el redactat de cada article serà una frase principal i com a molt 2 o 3 subordinades. És a dir, no hi haurà 14 gerundis, hi haurà punts i seguits, eh? O sigui, no com el text constitucional espanyol, que comences a llegir i et falta l'aire, perquè no acabes. Clar, llavors, en un text així, com us podeu imaginar, és molt difícil d'interpretar, perquè cadascú l'interpreta com vol, tanta lletra i tants gerundis i tantes subordinades i al final no saps on està l'oració principal. Doncs nosaltres això creiem que ens dona una primera pista, no? De dir, no caiem en aquest parany. La Constitució no és en el fons una llei, és la llei de lleis, és a dir, la Carta Magna, ja ho diu el seu nom, és una sèrie de principis que després pràcticament cada un dels seus articles s'ha de desenvolupar en lleis ordinàries. Si diem, es reconeix el dret a la propietat privada, per exemple, per posar-vos un exemple, es reconeix el dret a la propietat privada, però únicament mereixerà la tutela de l'Estat si respon... Què has fet? Pues no ho sé, això deu ser de la Camarga, eh? A veure... No, ara torna a anar, ara torna a anar. Els compreu els xinos, els micros? Bé, tornem a la serietat de l'acte. Doncs, i ara em perdoneu que ara m'he perdut, em sembla. Sí, parlava, per exemple, doncs, hi ha un article que diu es reconeix la propietat privada, però l'Estat només la tutelarà si respon a fins socials, són els seus fins propis, no? Per exemple, què estem dient amb això? Estem dient que s'ha d'aprovar una llei que reconegui el dret a tenir cadascú el seu pis, però que prohibeixi la propietat especulativa, que prohibeixi tenir pisos buits sense cap justificació. Però evidentment d'un pis buit que l'has tingut llogat i ara durant uns mesos no el tens llogat perquè estàs buscant un altre inquilí, no estic parlant d'això, estic parlant senzillament de la propietat com a bé de mercat, propietat d'un bé bàsic. Evidentment que hi ha d'haver moltes coses a nivell de propietat privada que són béns i serveis, però quan estem parlant
d'un habitatge, d'una vivenda, doncs creiem que no és així. I per tant, no és bo que la mateixa Constitució tingui pretensió de regular tot. Ha de marcar les línies mestres i després hi haurà les lleis que desenvoluparan aquesta línia mestra. Com us deia, són 10 juristes, 4 jutges, per ser més precís, 2 jutges i 2 jutgesses, i després hi ha 6 professors experts en dret constitucional i en dret internacional públic. La nostra intenció, i ara us estic explicant el full de ruta, és que vam començar a treballar el gener del 2014, tot i que la idea ja ens barruntava al llarg del 2013, però vam prendre la decisió de no començar a fer cap feina fins que el Parlament de Catalunya i, com a conseqüència d'aquest mandat, el Govern de la Generalitat ens digués dia i pregunta de la consulta, el 9-N. Ens va semblar que era el moment ideal, una vegada ells ho havien decidit, de dir, escolti'm, ja es comença aquest procés de transició nacional, podríem dir, per tant, en aquell moment ja podíem començar a treballar. Per tant, el gener de 2014 vam començar a treballar i la nostra pretensió, ho vam dir des del començament, era fer-ho amb discreció i tenir la feina més o menys enllestida a finals d'aquest any, el desembre del 2014. Dissortadament, el mes d'abril del 2014 hi va haver una filtració, no sabem exactament com, però bueno, ara comencem a entendre-ho, no? És fàcil, si et segueixen a tot arreu, doncs, hi ha un moment que tampoc... I nosaltres no treballàvem de manera clandestina, però no ens pensàvem que estiguéssim fent res mal fet, doncs ara ho comences a entendre. Però hi va haver una filtració que ens va obligar a través del diari El Mundo, suposo que saben, i després La Razón, i en fi, no cal que els expliqui res més, que ho saben tots vostès, i llavors ens van veure obligats doncs, a començar a donar d'alguna manera explicacions de què és el que estàvem fent. Però el full de ruta continua igual, malgrat les amenaces, les coaccions que alguns de nosaltres, dels participants d'aquest equip, puguem estar rebent. I el full de ruta és que intentar acabar el redactat definitiu. De fet, la primera redacció està gairebé acabada, però sempre cal, aquestes coses s'han de fer en calma. No? Jo quan has comentat allò dels 4 mesos m'he quedat estorat. Nosaltres en portem 10 i encara estem amb el primer redactat que necessitarà una revisió, etcètera, etcètera. Perquè home, el que s'està posant allà negre sobre blanc és que és molt important, molt. Perquè serveix precisament de pal de palleta tot el desenvolupament legislatiu sectorial, per entendre'ns. No? I nosaltres creiem que com a mínim es necessita un any per fer aquest primer redactat. I la nostra intenció és que el mes de gener del 2015, si no passa res imprevist, posarem aquest redactat a disposició de la ciutadania. És a dir, el penjarem a internet, senzillament. Nosaltres no treballem pels partits ni pel Parlament, per tant el penjarem a la societat. I suggerirem, només suggerirem, que durant un període com a mínim de 6 mesos, però recomanem que sigui tot un any, és a dir, tot el 2015, els ciutadans pugueu llegir-la, pugueu fer totes les esmenes, totes les propostes que considereu adients. Evidentment hi haurà d'haver un cribatge, esperem rebre una allau de milers de comunicacions, de amb això estic d'acord, amb això no, per què no heu tocat aquest tema, aquest altre ens sembla que no està ben redactat. I després de tot aquest cribatge, la idea seria que a finals del 2015 hi hagués ja un document de treball definitiu. Fixeu-vos que no dic un text constitucional definitiu, un document de treball definitiu. I en aquell moment sí que l'entregarem, i espero que ja existeixi, al Parlament Constituent de la Nova República. Si no hi ha encara Parlament Constituent, perquè el procés, bueno, ja veieu que el dia 9-N doncs ja hi ha canvis, després el tema de les plebiscitàries ja veurem quan seran, sabem que seran però no sabem exactament com, i després de les plebiscitàries encara, en funció dels resultats de les plebiscitàries, encara s'haurà de començar aquest procés constituent. Per tant, jo confio sincerament que a finals del 2015, és a dir, més o menys d'aquí un any, ja es pugui entregar, després d'haver passat per aquest filtre de la societat, insisteixo, el puguem entregar ja als legítims representants del poble, que és el Parlament. Què proposem amb aquesta Constitució? Doncs mireu, us faré una síntesi de 10 apartats i dedicaré un minut a cada un d'ells, perquè si no ja me n'aniré de temps, oi? No, sí, tens els 10 minuts. Els 10 minuts, doncs mira, a veure si ho aconseguim. I si no, tu em treus la targeta groga no, i després la vermella ja directament. Apartat primer, no necessàriament segueixen aquests títols o capítols específics, apartat primer, perquè això és, a diferència d'Islàndia, ja que tu ho has comentat, Eric, això sí que és un document normatiu, és a dir, un document articulat. Clar, nosaltres som juristes,
aquest equip de treball de 25 persones, em sembla que has dit, no? Sí. Més aviat el que va fer és, com et diria jo, un text molt més ampli. No allò article 1, article 2, sinó de fet, també el van articular sí, després. El fòrum sí que va fer un text més ampli i després el Consell Constitucional sí que va redactar un articulat. Clar, nosaltres, al ser diguem-hi, tècnics, experts, ja anem directament a aquest apartat. D'alguna manera ho invertim, no? I serà després la societat la que ja li donarà un caire molt més social i potser no tan tècnic jurídic. Bé, doncs en el títol primer, com us dic, definim, lògicament, com en tota Constitució democràtica, l'estatus polític-jurídic del nou estat. I allà proposem que es defineixi Catalunya com una república no presidencialista. De repúbliques n'hi ha de moltes classes. I perquè ho entengueu d'una manera sintètica, una república presidencialista seria el model francès, una república no presidencialista és el model alemany. Hi ha una presidenta, perdó, un president, i després hi ha una primera ministra, que és la que realment mana, no? Doncs nosaltres us proposem aquest sistema, el sistema alemany. En l'apartat de drets fonamentals, que també està dintre d'aquest títol primer, us proposem una equiparació dels drets de primera generació als de segona i als de tercera. Per entendre'ns, drets de primera generació són els drets fonamentals de la Carta de Nacions Unides, que estan a tota Constitució democràtica, el dret a la vida, el dret a la llibertat, etc. Els drets de segona generació són aquells drets d'un contingut més social, dret a la llibertat d'opinió, la llibertat d'expressió, dret a manifestació pacífica, dret de reunió, etc. Tots aquests drets que, si us fixeu, els primers ja no els discuteix ningú, afortunadament, eh? Però aquest segon capítol, a l'Estat espanyol últimament, amb les reformes de la Llei de Seguretat Ciutadana, amb la reforma de la Llei d'Immigració, amb totes aquestes reformes, la reforma de la Llei d'Avortament, afortunadament ara hi ha el calaix, doncs s'estava atacant directament, s'estava fent un procés d'involució i nosaltres volem anar just en la direcció contrària. Doncs no només que continuïn sent drets de segona generació, no, és que els volem de primera. I de primera vol dir que l'Estat els ha de complir taxativament. I us recomanem incorporar també determinats drets de tercera generació. Quan parlem de drets de tercera generació estem parlant, per exemple, habitatge, medi ambient, és a dir, drets que ara la Constitució espanyola, hi ha un article que diu se garantizarà el dret al medi ambient, vale, punto. I llavors quan tu tens un problema i vas a un tribunal de justícia i li dius, escolti'm, que aquí diu això, no? O el dret a l'habitatge, se garantiza a tot el món el dret a una vivienda digna. Perfecte. Llavors tu vas al tribunal i dius, escolti'm, jo necessito un sostre, tinc aquesta situació, i el tribunal què et diu? Diu, escolti'm, és que aquest no és un dret executiu, aquest és un dret propositiu. L'Estat diu que quan pueda i tenga dinero suficiente, garantizará ese derecho. I evidentment l'Estat mai té diners per aquestes coses. Els diners es destinen a altres prioritats, entre elles rescatar bancs, no? O pagar les targetes opaques, en fi, aquestes coses. Per tant, nosaltres proposem que hi hagi una equiparació d'aquests tres drets. I entre ells, un que ens sembla molt important, és el dret a la renta mínima garantida. És a dir, que tot ciutadà, només pel fet de ser ciutadà i amb independència de la seva situació administrativa, regular o irregular, que tingui dret a una renta mínima garantida. Ara, això sí, proposem que hi hagi una contraprestació. Que tot ciutadà que rebi aquest suport solidari de la societat es comprometi i estigui obligat a fer treballs en benefici d'aquesta societat, treballs comunitaris. No es tracta de mantenir a la gent, es tracta de dir, per les circumstàncies que siguin, problemes d'igualtat d'oportunitats, els que siguin, entorn social, tu no has pogut accedir a un lloc de treball que et permeti viure dignament, guanyant un sou, doncs et donem una quota de solidaritat digna, suficient, estem proposant una renta mínima garantida al voltant de 1.000 euros al mes. No estem parlant de 300 o 400, al voltant de 1.000 euros al mes. Però això sí, a canvi, si es necessita gent per anar a aclarir boscos, per evitar incendis a l'estiu, si es necessita gent per fer neteja mobiliari urbà, per prestacions socials, per assistència a persones amb dificultats de deambulació, per anar a donar menjars o fer companyia a llars d'avis, en fi, 30.000 coses, que n'hi ha moltes de coses que es poden fer. I totes aquestes àrees ara es cobreixen, com sabeu perfectament, pel voluntariat. I està molt bé que hi hagin voluntaris, però tots aquells que visquin
i no dic de manera intencionada, sinó per les seves circumstàncies familiars o personals, visquin de l'Estat, l'Estat ha de tenir dret a exigir-los una sèrie de contraprestacions. En l'apartat segon us proposem una cosa molt novedosa, a veure què us sembla, que hi hagin referèndums revocatoris. Què són els referèndums revocatoris? A Espanya no n'hi ha hagut mai d'això. Suïssa sí, i això ho hem copiat de la Constitució suïssa. Quan escolliu en unes eleccions municipals els regidors o l'alcalde, o en unes eleccions ara autonòmiques, els diputats, en el seu dia, en unes eleccions estatals, els també diputats del futur Parlament, de la República, esteu signant un contracte. No és un contracte escrit, és un contracte verbal, a través del qual ell us proposa un programa electoral i diu que farà això, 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 això i allò altre, i vosaltres dieu, carambes, que bonic, m'ho crec, el voto perquè ho faci. I al cap de legislatura, 4 anys, al cap d'un any, un any i mig, 2, veieu amb sorpresa, escolta'm, no està complint pràcticament res de tot el que ens havia promès. Si això passa, i em temo que està passant amb massa freqüència, i a tots els àmbits, àmbit parlamentari però també àmbit municipal, si això passa i el ciutadà em veniu i em dieu, jutge Vidal, m'han estafat, jo vaig votar aquest senyor, aquesta senyora, per això, per això i per això altre. I miri, no està fent just tot el contrari. La meva resposta actualment només podrà ser pues té tota la raó del món, em sap greu, a les properes eleccions no els voti. Almenys que no m'enganyin 2 vegades, però no podré fer absolutament res. Si establim referèndums revocatoris amb mandat constitucional, això significarà que quan em vingueu, estic personalitzant, quan aneu a un jutge, el jutge competent, i li diu, escolti, em passa això, ell us dirà, m'està parlant d'un municipi de quants habitants i aquest és un regidor, molt bé, doncs miri, segons la llei, vostè ha de reunir 10.000, 20.000, 50.000 firmes. És a dir, hi han d'haver X nombre de ciutadans que opinin el mateix que vostè, que els estan enganyant per no complir aquest contracte electoral. Vostè me les porta, comencem un procés de destitució. Referèndum revocatori. És a dir, aquell regidor, aquell diputat que no estigui complint el que us va prometre, tindrà només 2 solucions. O dimiteix o el destituïm. I el jutge el destituirà per mandat del poble, pel mandat dels seus electors. Aquesta és una proposta que fem. Una altra, en aquest mateix capítol, proposem que estiguin prohibits, constitucionalment prohibits, els indults. L'indult, com sabeu, és una intromissió inadmissible en un estat de dret del poder executiu, del govern, en les funcions del poder judicial. I això als jutges ens dol molt. Ens dol molt que després de tot un procés, amb totes les garanties, fase d'instrucció, fase d'enjudiciament, recurs al Tribunal Suprem, etc., acabis arribant a una condemna perquè aquella persona és culpable, les proves ho demostren, i quan emets l'ordre de digui'm dia i hora per ingressar voluntàriament a la presó, a complir la pena, o si no, ja li fixaré jo, no pateixi, doncs resulta que si et dius Manolo García Sánchez, no passa res, però si et dius segons quins noms, o pertany a determinats cercles econòmics, funcionarials, de l'administració, al cap de poc temps reps una comunicació del Ministeri de Justícia dient paralice usted la orden de ingreso en prisión, señor juez, porque está en trámite un expediente de indulto. I al cap d'uns mesos reps un decret del govern de 3 línies, que deixa sense efecte una sentència de 100 folis. I aquest decret diu, reunido el Consejo de Ministros en la sesión plenaria del viernes, sempre reuneixen el divendres, del viernes tal, ha considerado conveniente conceder o denegar, és l'únic que canvien, el indulto solicitado por don tal, tal y tal. Punto. Firmado. El ministro de Justicia. És a dir, una resolució absolutament arbitrària, sense motivació, on estan les raons d'equitat, de justícia, extraordinàries, excepcionals, no? Doncs així és com funciona la separació de poders actualment a l'Estat espanyol. No cal que us digui que el Consell de Ministres és molt sensible als indultes de segons qui i molt poc sensible als indults d'altres persones. Per tant, us proposem que no hi hagi indults. Que si hi ha circumstàncies excepcionals, una malaltia incurable, una persona que comés un delicte
i que al cap de 3, 4, 5 anys està totalment reinsertada, té família, té treball, per tant la pena ja no és innecessària, el que hi ha d'haver és una legislació penitenciària que permeti que aquesta persona no tingui que entrar al centre penitenciari, que pugui estar en règim obert, que pugui fer una vida normal al mateix temps que extingeix les seves responsabilitats criminals. Això és tan senzill com legislar-ho. Però permetre que el poder legislatiu envaeixi funcions del poder judicial ens sembla que no ho hem de continuar permetent. I una tercera proposta, que també us prohibem, és la desaparició de la institució jurídica dels aforats. O ens creiem que tots som iguals davant de la llei, com diu l'article 9.3 de la Constitució espanyola, que això sí que el copiarem, aquest sí que el copiarem, és un dels pocs que podrem aprofitar, o ens ho creiem o no ens ho creiem. Per tant, la institució dels aforats avui en dia és absolutament decimonònica, caducada, no té cap sentit. I us ho diu una persona que és aforada. Els jutges som aforats. Si jo cometo un delicte, a mi només em pot jutjar el Tribunal Suprem. I jo em pregunto, i per què? Si jo ara surto al carrer i faig una barbaritat, a mi el que m'ha de jutjar és el jutge del territori, el jutge de Barcelona, competent, com a qualsevol de vostès. Per què han de ser els meus companys del Tribunal Suprem? Bé, no cal que els hi digui el motiu del qual existeixen els aforats, perquè és clar, hoy por ti, mañana por mí, i un desliz lo tiene todo el mundo, i en fi. Santi, si vas per aquí... Vaig molt malament de temps. Sí. Accelero. Has d'escurçar... Accelero. Ràpid. Fes-ho tot, però més ràpid. Sí, senyora. Ben fet, així m'agrada. Targeta groga. Sí. Us proposem també un nou sistema electoral, que de fet no seria nou, perquè Catalunya no té llei electoral. Jo no sé si sabeu que estem votant cada any amb la llei electoral espanyola. Sí. Som l'única comunitat de tot l'estat espanyol que no té llei electoral. Els partits polítics no s'han posat d'acord. Us proposem aquests canvis de manera que les eleccions siguin amb llistes obertes, per tant els ciutadans pugueu votar el número 3 de la llista A, el número 16 de la llista B i el número 2 del partit C, obertes, i que els mandats siguin només per dues legislatures. Que ningú pugui estar 15-20 anys en el poder. Encara que els elegiu els ciutadans. No, això no és bo. Quan la gent es perpetua en el poder, es crea una quantitat d'inèrcies, jo no dic corrupcions, alguna també, inèrcies. Per tant, ens proposem mandats electorals com a màxim de dues legislatures. I per últim, jo amb això acabo. Bé, em deixaràs un minut per dir dues coses del sistema judicial, perquè si soc jutge i no parlo del nou sistema judicial, malament. Us proposem que per mandat constitucional no hi pugui haver majories absolutes. És a dir, que aquell partit que obtingui un suport ciutadà enorme pugui aconseguir el 49,9% dels diputats. Però ningú pugui passar del 50% dels diputats. Això existeix en altres països? Això existeix en dues constitucions de dos països nòrdics. D'entrada sembla, ostres, això és poc democràtic, no? Però és que l'experiència demostra que en el moment en què hi ha majories absolutes s'ha acabat la democràcia legislativa. S'ha acabat. No necessito pactar res amb ningú i, per tant, rodillo. Aquesta és la meva llei, aquesta és la meva... I com a molt, si vols que pactem alguna cosa, doncs una esmena d'aquestes tangencials que afecta a una part completament poc important de la nova llei. I el tema de la judicatura. Us proposem que hi hagi una efectiva divisió de poders. A Espanya hi ha una divisió de poders formal, però no és veritat que sigui real. El poder legislatiu, sobretot quan té majoria absoluta, com succeeix ara, però també havia passat abans amb el Partit Socialista Obrer Espanyol, el poder legislatiu és el que escull, i per tant el partit que ha guanyat, és el que escull el poder executiu, el govern. I el poder judicial, Tribunal Constitucional, Consell General del Poder Judicial i Tribunal Suprem, magistrats del Tribunal Suprem, qui els escull, segons la llei orgànica del poder judicial? Una tercera part l'escull el Congrés, una tercera part l'escull el Senat, una tercera part l'escull el govern. És a dir, Partit Popular, Partit Popular, Partit Popular. Abans, PSOE, PSOE, PSOE. Això no és separació de poders. Jo no dic que tots els meus col·legues que estan en aquests òrgans de direcció, que tots, que sí que han estat escollits, ha dit, que sí que han estat, obeeixin ordres del partit que els ha escollit. Jo no estic dient això. No ho dic per prudència i no ho dic a més perquè tampoc ho crec, sincerament, segur que allà hi ha persones imparcials. Però no em negareu que aquell dicho castellano de no muerdas la mano del que te da de comer és fàcilment aplicable. I perquè això no ens passi a Catalunya, amb el nou estat català us proposem el següent, que
no hi hagi Tribunal Constitucional a la República de Catalunya. Que hi hagi, això sí, un Tribunal Suprem que tingui sala civil, sala penal, sala contenciosa administrativa i sala social, i tingui una sala de garanties constitucionals, però que formi part del mateix organigrama judicial del Tribunal Suprem. I per evitar designacions a dit que puguin després influir en les seves decisions i, per tant, que els ciutadans pugueu perdre la confiança en el màxim òrgan d'expressió d'un sistema democràtic, que és una sala de garanties constitucionals o el Tribunal Constitucional Espanyol, com dissortadament passa avui en dia, us proposem que els 5, perquè amb 5 n'hi ha prou, no cal pagar més ous, els 5 magistrats o magistrades d'aquesta sala de garanties constitucional siguin escollits de la següent manera. Un, amb eleccions lliures per a tots els ciutadans. És a dir, quan hi ha eleccions al Parlament, doncs hi haurà també una elecció a un dels càrrecs del Tribunal Suprem, sala de garanties constitucional. Entre els ciutadans hi ha de tot, conservadors, demòcrates, religiosos, agnòstics, en fi, de tot, heterosexuals, homosexuals, hi ha de tot, afortunadament en aquest país hi ha de tot. Per tant, és impossible controlar des del punt de vista polític, des del poder polític executiu, qui sortirà. Segon, us proposem que el segon magistrat l'escolleixi al Parlament, que és el representant del poble, però amb una majoria qualificada de 3/5 parts. Si sumeu això amb que no hi podran haver majories absolutes, què us estem dient? Que com a mínim 2 o 3 partits s'hauran de posar d'acord per escollir aquella persona. I això també pot evitar aquesta identificació política. El tercer, que l'esculli el món jurídic. Estem parlant de dret, d'aplicació de normes. Per tant, que els 28.000 abogats, procuradors, notaris, professors d'universitat, de facultat de dret, registradors de la propietat, també els registradors de la propietat, també. Doncs que tots aquests escolleixin algú. El que considerin que té més prestigi i més independència d'entre tot aquest món jurídic. El quart, que l'escolleixin, que ens el deixeu escollir els propis jutges. El nou estat de Catalunya necessitarà aproximadament uns 1.000 jutges. Ara som 756. Haurem d'incrementar aquesta plantilla. Si volem aconseguir un objectiu essencial, que és processos judicials garantistes però ràpids, els processos haurien de durar entre 6 mesos i un any, com a màxim, ara duren un promig d'entre 2 anys i 7 mesos i 3 anys i 4 mesos, que és el promig. Nosaltres proposem que no hi hagi cap procés que duri més d'un any, i es pot aconseguir, és qüestió d'organització, d'optimitzar recursos, de que hi hagi un nombre de jutges suficients i que els que hi ha treballin el que han de treballar. Tot alhora. Doncs us proposem això, que amb els 1.000 jutges que hi hagin, que també som de moltes sensibilitats diferents, doncs ens deixeu escollir el quart. I el cinquè, us proposem que l'escolleixin els representants locals, els síndics locals. Hi ha poblacions de Catalunya que ja el tenen, i n'hi ha algunes que encara no. Amb el nou sistema republicà, tota població de més de 10.000 habitants tindrà el seu propi síndic o síndica. Per tant, hi haurà un representant del municipi. Si estem parlant de 900 i escaig municipis que hi ha a Catalunya, doncs us podeu imaginar que aquests es reuneixin una vegada a l'any i escolleixin un magistrat o magistrada del Tribunal, de la Sala de Garanties Constitucionals del Tribunal Suprem de la República, també és molt difícil que puguin orientar, perquè n'hi haurà de tots els partits i de totes les ideologies. Bé, aquesta és la proposta que us fem. I tanco la meva intervenció, si m'ho permeteu, dient-vos que tot això que ho proposem és per aconseguir 4 objectius, bàsicament. Que el nou estat català sigui més just, més solidari, l'administració pública treballi en català, per tant, us proposarem també, i perdoneu-me l'incís que m'ho he deixat i em sembla que és important, us proposarem també que la República Catalana tingui un sol idioma oficial, el català. Sens perjudici de reconèixer que per raons sociolingüístiques i sociològiques per la constitució de la demografia de Catalunya, els castellanoparlants puguin tenir un règim equiparable a la cooficialitat. Però idioma oficial i propi, només un, el del nostre país. I l'administració respondrà a tots aquells ciutadans que s'hi vulguin adreçar en castellà respectant el seu dret d'opció lingüística. Però invertirem el factor i passarem, per exemple, que en l'àmbit de la justícia, actualment l'ús del català és del 14%. Doncs passarem a un 80% i un 20% en castellà, cosa que em sembla perfecta.
I amb això dono per tancat. Volem que sigui un estat inclusiu i ens sembla que amb aquest model de participació ciutadana ho podem aconseguir. Gràcies. M'he passat una mica de temps, no passa res. Ara ja has de donar més temps amb l'Eric, perquè... Abans de donar-vos la paraula, és veritat, el senyor Santiago Vidal s'ha menjat una mica més el temps, però ens estava fent un país tan bonic que valia la pena, i m'he apuntat moltes coses perquè realment val la pena reflexionar-hi a partir d'aquí. Una pregunta, i m'agradaria que contestés primer l'Eric. Com ens ho podem fer perquè un procés constituent que parteixi d'aquestes bases, que en certa manera desempoderen els partits polítics, que aquesta és la clau, o sigui, la Constitució espanyola va fer exactament el contrari, va donar excessiu poder als partits polítics perquè eren l'única estructura que podien confiar que fos mínimament democràtica l'any 78, totes les altres estructures eren molt franquistes, van dir donem molt de poder als partits perquè controlin i netegin les altres estructures. Encara estem amb aquest excessiu control dels partits. Bé, com ho podem fer perquè aquest país bonic no ens el frustrin els partits polítics actuant, diguem-ne, en defensa del seu propi poder? Jo crec que la ciutadania ha de forçar no només una promesa, sinó... és a dir, per mi tot passa amb un referèndum vinculant. És a dir, es treballa una proposta amb diferents models. Jo criticaria el model islandès en el sentit que potser també es va deixar molt pes a la ciutadania, i en aquest sentit, i una de les crítiques que se'ls fan és que no va tenir l'assessorament suficient per part del món jurídic, dels professionals de la justícia. No? Mm-hmm. Llavors, jo en aquest sentit marcaria una estratègia molt determinada en què els juristes i la ciutadania tinguin els ponts de contacte suficients com perquè aquell text sigui legítim, i treure el compromís absolut dels partits polítics, de les formacions polítiques, de que un cop aquesta Constitució hagi estat redactada per persones especialitzades en el tema, hagi passat pel filtre, aquest filtre ciutadà, arribi al Parlament, i un cop arribi al Parlament hi hagi una discussió parlamentària que tampoc s'allargui gaire perquè doncs, el procés ja està fet, diguéssim, i el que la gent vol és votar aquesta proposta que s'ha treballat prèviament als cercles de juristes i en la pròpia ciutadania. Per tant, el que hem de treure és el compromís absolut de les formacions polítiques que estiguin per aquest procés, de que la ciutadania tindrà la darrera paraula a través d'un referèndum vinculant. Jo crec i que en una Catalunya independent, això que diuen, no, és que ningú es reconeixerà, no, bueno, fem una bona Constitució i aquesta serà la millor carta de presentació al món que puguem tenir mai. Una Constitució moderna, ja no només de trencament amb l'estat espanyol, sinó una Constitució moderna. I alguns dels elements, no sé si ho havies fet mai públic aquests punts. Tanta precisió, no? Sí, ho dic perquè hi havia coses que no havia escoltat i jo crec que bé, són... com ha subratllat ell, són propostes només, però jo crec que aquesta Constitució moderna, innovadora, pot ser la millor carta de presentació que tingui Catalunya al món. I ara una pregunta pel senyor Santiago Vidal. Has parlat molt de drets, d'estructura institucional, etc. Has dit ja que era només una part, un tastet d'aquesta Constitució. La pregunta és, des d'una Constitució afirmant aquests drets, ens podem defensar contra un sistema tan agressiu i tan desregulat com és en aquest moment el món econòmic, sent només que la Constitució regeix pel nostre petitíssim nou estat? Després hi ha una altra pregunta. Acabes de donar la clau de volta, perquè és així. Estem en un món globalitzat on, en el fons, el que predomina és el valor del diner, el teu pes específic en els mercats, aquest monstre indefinit que són els mercats. A veure, jo no us vull enganyar, evidentment us he plantejat un país gairebé idíl·lic. Soc conscient de que a l'hora de la veritat haurem de rebaixar plantejaments, perquè hi ha coses que afortunadament són somnis, però que a l'hora de portar-los a la realitat costen una mica més. Però estem convençuts de que si posem el llistó aquí, ens quedarem aquí.
Si posem el llistó aquí, ens quedarem aquí. I si el posem aquí, anirem a sota la taula, que és on estem ara. Per tant, hem de posar el llistó ben alt. Aquell llistó ja ens l'obligaran a rebaixar, les entitats internacionals. En som conscients d'això. La Unió Europea, el Fons Monetari Internacional, ens marcaran unes pautes. Mireu, per posar-vos un exemple, una de les coses que hi vam estar discutint moltes hores era, i us demano que us ho prengueu a sèrio, perquè d'entrada sembla un abotat, que diuen els francès, però no, té moltes conseqüències, era si es prohibien o no la circulació dels bitllets de 500 euros. Ah. Per mandat constitucional. Poca broma, eh? Quants de vosaltres, dels que esteu a la sala, tenen bitllets de 500 euros a la butxaca? Aixequeu la mà, aixequeu la mà. Bueno, doncs mira, una, l'excepció que confirma la regla. L'excepció que confirma la regla. És a dir, per què serveixen els bitllets de 500 euros? Per pagar corrupteles, per pagar comissions il·legals, per tot això serveixen, per això. És diner negre. Per tant, si és un diner, que no és, el diner no és altra cosa que un instrument d'ús, de canvi. Per tant, si no serveix per la seva funció i sí que serveix per generar contínuament delictes, home, doncs potser que el suprimim. Doncs això hi vam tenir moltes hores discutint. Els més utòpics doncs, ho defensaven d'aquest grup. Els més pragmàtics deien, escolta'm, quan vegin això escrit, Europa ens diran que si és que ens embegó l'enteniment o què. Doncs bueno, al final no sortirà això, no sortirà. Però és un exemple de fins a quin punt ens podran marcar paràmetres. Ens els marcaran, ja ho sabem, i si estem en un món globalitzat i volem estar a les institucions internacionals, doncs hi hauran d'haver determinades renúncies. L'altra pregunta, aquesta per l'Eric, després immediatament pregunteu vosaltres. Ah, ja m'han deixat fora el micròfon xinès. No ens convindria durant el temps del procés constituent no córrer per reintegrar-nos a Europa i, per tant, poder fer una Constitució tal com la volem, mantenint tots els tractes comercials, és a dir, tota l'estructura econòmica intacta, que això a Europa també li interessa, però sense tenir-hi cadira política com a membre de ple dret i, per tant, poder fer una Constitució que no ens la tuteli la senyora Merkel, per dir-ho amb una metàfora cruel, i llavors anar amb aquesta Constitució a Europa i dir, miri, som això, aquest és el món que volem, no ens deixeu entrar. Jo tindria dubtes de si aquesta acció realment faria que la Constitució no fos condicionada. Ho dic perquè, malgrat no formar part de la Unió Europea, Catalunya a l'hora de fer una Constitució, suposo que els condicionants exteriors, bueno, suposo que el jutge Santiago Vidal ho deu tenir molt més conscient, però les pressions externes no sé per on poden arribar. Ho dic perquè en un procés d'aquest, en el qual estàs marcant el devenir legislatiu, diguéssim, d'un estat modern situat a l'Europa del segle XXI, suposo que les pressions han d'arribar d'algun lloc o d'altre. Ho dic perquè la reforma, per exemple, que en aquest cas l'estat espanyol sí que formava part de la Unió Europea, però la reforma constitucional de 2011 aquí, l'article 135, és un mandat directe de la Unió Europea, que, per qui no ho hagi llegit, bàsicament el que diu és que abans de pagar que els pressupostos de l'Estat, abans de dedicar-se a qualsevol cosa, primer s'han de dedicar a tornar el deute que té l'Estat espanyol amb entitats bancàries de l'exterior o la Unió Europea. No ho sé, en aquest sentit no sé si... Aquest article l'heu inclòs? Sí, sí. Que passa que aquest és un dels capítols, nosaltres som juristes, per tant, de tot no en sabem. D'economia, per exemple, n'hem perduts. Llavors, recordareu que us he dit que una vegada rebem totes les aportacions de tots els ciutadans, haurem de fer un filtre i una revisió definitiva. I volem incorporar en aquest filtre i revisió definitiva que 30 experts, economistes, professors de medi ambient, experts en energia, en indústria, etc., doncs hi donguin una última ullada per entendre'ns. I llavors ells són els que acabaran de decidir aquests serrells per entendre'ns. Però en la línia del que deia l'Eric, jo penso que aquests poders, que realment hi són i pressionaran al seu moment, no els hi preocupa tant el contingut d'una carta magna, sinó que el que els hi preocuparà és el desenvolupament legislatiu i els reals decrets que desenvolupen aquestes lleis. No? Allà serà on tindrem realment els problemes.
les Constitucions, com que per desgràcia no tots els països les compleixen gaire, el seu contingut, doncs difícilment es posaran amb nosaltres. Estàs d'acord? Bueno, no seran reals decrets, efectivament. No, perquè el tema de real és monarquia. Seran decrets. Sí. Seran decrets. Si estàs d'acord, comenta això. Sí, jo tinc aquesta sensació, en el sentit que la pressió dels lobbies de poder està molt més en el desenvolupament legislatiu que no pas en aquestes cartes magnes, que com abans comentava, doncs, article 47, el dret a l'habitatge, un habitatge digne, no passa res. És a dir, en canvi, quan dius que hi hagi aquest redactat, un pis buit que estigui desocupat injustament durant 6 mesos pagarà una taxa del... aquí és on es mouen. Preguntes de... Sí. Em sembla que hi ha, no sé si hi ha... Hi ha algun micro? Si no, crideu una mica... I llavors, perquè des del fons de la sala ens assenguin, els d'aquí repetirem la pregunta. Aquí, us porto el micro, perfecte. Sí. Tenim un quart d'hora, més o menys. Bona nit a tothom. Volia preguntar, referent a la proposta aquesta de que en el cas de la possibilitat de poder recusar representants de l'administració local, si també es contempla el fet de poder-ho fer a nivell de Generalitat, per exemple. Sí, sí. No. El tema dels referèndums revocatoris, sí. Àmbit municipal i àmbit estatal. Ja no hi haurà Generalitat, eh? Bueno, àmbit de diputats republicans, sí. I àmbit municipal. És veritat. Sí, tots. És una... Passa sovint a Suïssa? No. Per què? Perquè els diputats i regidors suïssos ja se n'encuiden bé prou de complir el mandat que tenen. Està molt bé. Penseu que tenen una cosa tan gràfica com l'oficina a peu de carrer perquè els electors els puguin anar a veure i puguin discutir i plantejar-li coses. Aquí? Res, doncs s'hauran de posar oficines a peus de carrer. Sí. Aquest senyor. Amb el règim aquest d'alguna manera d'elecció directa, jo penso en la distribució territorial que hi pot haver-hi. Clar, si un tindrà moltes més oportunitats de sortir escollit algú que estigui en una gran població que en alguns de les vegueries en principi que podien ser, no? La distribució territorial podia quedar una mica desdibuixada. Vull dir, hi hauria gent que potser no se sentiria representada per algú comú. Jo trobo que aquest és un tema que grinyola una mica. Potser s'hauria de buscar un sistema mixte, no ho sé. Perquè, clar... Ja l'entenc. No? O circumscripcions més petites. Exacte. És a dir, en aquests moments aquest és un tema que no el tenim encara aclarit. N'hi ha dos o tres que encara doncs, són complicats. Per exemple, el de la doble nacionalitat. No sé si heu pensat, algú de vosaltres, aquells que volien conservar la nacionalitat espanyola. Però aquest també és un tema molt complex, jurídicament. I a més, s'ha de comptar amb que l'estat espanyol també vulgui mantenir-los i la seva... Ha de ser recíproc. Exacte, això ha de ser recíproc. Però un d'ells és aquest. Com apliquem aquests criteris a la llei de Hohn? Però la llei de Hohn tampoc és excessivament justa. I, esclar, per una banda tens que es trenca el principi democràtic d'un vot, una persona, un vot, i que tots els vots han de valdre el mateix. Però és veritat que en territoris de distribució geogràfica doncs molt desigual, com és el cas de Catalunya, i no us dic ja d'Islàndia, no? Perquè jo he estat a Islàndia, per cert, aprofito per dir-vos que els que no hi hàgiu anat, aneu-hi. Abans de morir-vos, aneu-hi. És un dels llocs més preciosos a nivell de natura que us pugueu imaginar. Sí, té raó. Sí. Amb això no discutirem. Sí, és que passes en pocs quilòmetres d'una cosa absolutament verda, és que és, bueno, que sembla el París, i passes a una situació absolutament volcànica, tot negre, i uns quants quilòmetres més endavant, tot gel. Carai, però si és tot aquí, no? Has fet la ruta del sud, eh? Sí. No, tota. Tota? Vaig estar 3 setmanes... A sobre es pot fer tot en un sol viatge. I no pots perdre, però només hi ha una carretera. El ring. La número 1. O sigui, la número 1. Només hi ha una carretera. O sigui que, escolta, fantàstic. Perdoneu, ja m'he anat jo a l'exordi. Venia per les llistes electorals, la circunscripció. Sí, però això no és tema constitucional, sinó de llei electoral. Sí, no? És la llei electoral. Sí. Que passa que bueno, l'article de la Constitució ja pot marcar una mica les línies. De fet, a Islàndia la proposta és d'una persona un vot, i això ho tenen, de fet, una de les preguntes que es va fer en aquest referèndum de 6 preguntes, i en principi hi ha un suport bastant ampli en què una persona tingui això, el mateix poder, una persona, un veí de Reykjavik, tingui el mateix poder amb el seu vot que una persona de Røyrhøp, que és el poble que està perdut allà dalt de tot, són 160 habitants.
actualment no és així. No sé quina proposta teniu vosaltres. No ho tenim tancat, això, perquè és un tema realment complex. Complex. Esperem que els ciutadans, en aquells mesos que ens heu de fer una pluja d'idees, un brainstorming que deies tu, home, de fet, ens aporteu solucions. Aquí no s'ha fet la llei electoral per temes demogràfics, clar, clarament clar. Demogràfics traslladats a la política, perquè el fons era polític, sí. Però sí que era per desequilibris territorials i sobretot perquè no tot el país vota majoritàriament el mateix. Exacte. Cosa que és molt sa, però que és complicat de legislar. Santiago, què opines de l'informe del llibre blanc del Consell de Transició Nacional? Perquè a mi m'ha sorprès que la sectorial de l'Assemblea Nacional ahir en un informe molt crític i molt decebuts estan respecte a la part de l'estructura jurídica. Jo també ho estic amb el meu respecte, perquè després de llegir l'informe d'energia i d'aigua, veig que l'estat quo es manté, és a dir, que els lobbies energètics es mantenen. Vull dir, passa el mateix amb l'informe des del punt de vista jurídic? Amb el de l'àmbit jurídic. Sabeu que el Consell Assessor per la Transició Nacional ha elaborat 19 informes del que poden ser les 19 estructures bàsiques d'un estat. I efectivament, jo tindria una opinió més matisada que l'ANC. Diria que són informes molt irregulars. És a dir, n'hi ha de molt bons, de molt ben elaborats, i n'hi ha que són excessivament genèrics. Per exemple, el de la justícia, que és el que jo m'he llegit a fons, perquè els altres àmbits, lògicament, doncs no hi entenc gaire. El de la justícia apunta amb la línia, un dia si voleu farem una conferència sobre com quedarà el sistema judicial que proposem nosaltres, que no s'assembla absolutament res amb l'espanyol, res. I en canvi, en el dictamen jurídic o judicial del CAT, del Consell de Transició Nacional, dius, bueno, això és una renovació, una modernització del sistema espanyol. No es proposen canvis profuns. I llavors, bueno, sí, millorarem amb això, és veritat, si aconseguim allò altre que... però no es canvia de socarrel. Jo penso que s'ha de canviar de socarrel, del tot. Per tant, també sóc crític amb aquest informe. Penso que és un dels que està poc elaborat, poc aprofundit i poc valent. Poc valent. Suposo que els col·legues del Consell Assessor, a l'hora de redactar aquestes coses, també pensen en els destinataris. I el col·lectiu judicial no és precisament gaire procliu als canvis. Allò de la inèrcia, mantenir l'estatus quo. Per tant, aquí haurem de batallar-hi. Sí. Tu deies que la Constitució aquesta islandesa, la del Calaix, era una Constitució moderada. Sí. També hi ha aquest problema de no refundar, perquè ells estaven en una, diguem-ne, responent a una agressió exterior, que era aquesta crisi brutal, però no estaven fundant un país nou, no estaven constituint-se. Per tant, és moderada en aquest sentit, és a dir, que no refunda, sinó que corregeix defectes de les mateixes estructures? Bé, ja penseu que el tema més polèmic són les quotes pesqueres. Ara, per explicar-ho, hauria d'estar una estoneta, però al final s'ha privatitzat el mar. Des dels anys 70-80 ja es volia limitar la pesca, en principi aquesta era la idea inicial, es van fer unes quotes que en principi eren gratuïtes per la gent que ja està explotant els recursos de l'oceà, i després es van poder privatitzar. Per tant, en aquest sentit, sí que entra la Constitució a determinar que els recursos naturals de no propietat privada, incloent-hi els recursos de l'oceà, passen a ser propietat pública. I per tant, sí que entra, i precisament el Partit de la Independència i els sectors més immobilistes estan en contra per alguna cosa, especialment per aquest article dels recursos naturals, però entra a fer trontollar una mica el sistema islandès, però en concret entra a atacar això, el lobby islandès, no pas a l'estructura general. Més preguntes? Allà, sí, hi ha dues. Sí, en la nova Constitució com es contempla el tema de la intromissió a la vida privada? A veure, es reconeix el dret a la intimitat, a la imatge, a l'honor, etc, etc. I s'aposta molt clarament perquè la llei de protecció que hi haurà, una llei de protecció a l'honor, sigui una llei efectiva, no com la llei espanyola que no serveix per res. Per res, perquè no adopta mesures cautelars, el dany ja està fet, si han vulnerat el teu honor i després es demostra que allò que es deia eren bulos, eren rumors i és injustificat, però la rectificació a la pàgina del diari ja no està a primera línia de titular, sinó que està a la pàgina 14 i amb un requadret. O sigui, mirarem que sigui una protecció real i efectiva. I el que sí que us puc dir és que amb tota la matèria
de protecció dels drets de manifestació, d'expressió, d'opinió, serem molt, molt, molt oberts. Molt. O sigui, totalment amb la línia contrària de les reformes que en aquests moments, com sabeu perfectament, el nostre ínclit ministre català, el senyor Fernández Díaz, amb la línia que va, no, de restringir drets. En aquesta Catalunya amb nova Constitució hauries pogut rebre un dossier amb tots els teus moviments privats, seguiments i vigilàncies? Jo espero que no. Jo espero que no, que això no passi, la nova Constitució, el nou sistema, el nou Estat. Ara, si em preguntes, han comès alguna il·legalitat al fer això? No, també no. Ho he de dir. Però, perquè per això la policia pregunto, pot fer legal, tasques preventives i seguir la gent mentre no sigui invasiva. Serà legal fer això? És que no ens havíem ni arribat a plantejar que això encara es pogués passar avui en dia. Vull dir, estem realment sorpresos de que aquestes coses encara puguin passar avui en dia, no? I haurem de reflexionar, i haurem de reflexionar seriosament. Sí, sí. Hi ha una pregunta encara? Anem acabant, que a les 9 ens fan fora. Ens fan fora. Una pregunta pels dos ponents. Amb la proposta de la Constitució d'Islàndia, es considerava Islàndia com un país neutral o membre de l'OTAN? I també doncs, a Catalunya, què heu pensat al respecte? Gràcies. Doncs diria que a la Constitució no s'acaba de posicionar en aquests sentits com a membre de l'OTAN o no, i després ells són membres de l'EFTA, bueno, i el Tribunal de l'EFTA, i després el que s'està debatent és si entrar a la Unió Europea o no. Actualment ells són membres de l'OTAN des de l'any 1947-48, i no és un tema que ells realment es plantegin sortir de l'OTAN. No? Per tant, no hi ha un articulat específic en aquest sentit, però no és un tema que es plantegin sortir de l'OTAN, és perquè és un país molt petit i que ells tenen aquesta necessitat o senten aquesta necessitat de tenir protecció. Històricament, després de la Segona Guerra Mundial, els Estats Units van tenir base a Keflavik, on hi ha l'actual aeroport internacional, i ho van deixar fa cosa d'una dècada, i per tant no, ells sempre s'han sentit molt, molt còmodes, i de fet la seva evolució econòmica va venir arran d'aquest lligam a l'entrada a l'OTAN, el seu lligam amb els Estats Units, i dir-vos que en aquest sentit van rebre la quantitat de pla Marshall, diguéssim, la quantitat d'ajuda més gran per càpita sense haver entrat en guerra, i de fet havent-se beneficiat de la guerra perquè venien tot el peix, diguéssim, a l'exèrcit britànic. Per tant, no és un tema que es plantegin. Perdó, hi haurà exèrcit? No, ara anava a contestar la pregunta. No, és que em sembla que el que m'està preguntant és això. Perquè potser la solució és aquesta. Nosaltres proposem amb aquest esborrany, insisteixo, d'un material de treball que després, que quedi molt clar, proposem que Catalunya no tingui exèrcit, no tingui forces armades. I us proposem també que en el cas de que el Parlament de Catalunya consideri convenient signar convenis de col·laboració amb l'OTAN o amb qualsevol entitat de tipus bèl·lic, que se sotmeti a aquesta decisió a un referèndum vinculant. O sigui, que no tingui llibertat el Parlament de Catalunya, encara que l'heu elegit vosaltres i són els vostres representants, però que no tingui llibertat per decidir sobre un tema d'aquesta importància. Per tant, que l'última paraula la torni a tenir el poble a través d'un referèndum vinculant. Aquesta és la proposta que fem. L'última. Aquest senyor. Ah, perdó, hi havia alguna demanada? Bueno, aquesta i aquesta, sí. Fem les dues últimes. És que no l'havia vist, perdoni. A mi aquest últim tema de no tenir exèrcit estic absolutament d'acord, unes bones forces internes privades, però em sembla que la decisió última, per pressions que hi puguin haver, fins i tot per si podem, si hem d'entrar a formar part de la Unió Europea com a membre de ple dret o a l'EFTA en un moment donat, que potser sigui una opció més favorable per Catalunya, però, clar, jo trobo que seria molt difícil entendre que jo entenc la voluntat popular, que tots estem d'acord que no volem pertànyer a l'OTAN de cap manera, però clar, renunciar a l'OTAN penso que ens tancaria les portes internacionals a tots nivells. Vull dir, clar, prendre la decisió, jo entenc que popular, jo votaria no a un exèrcit o no a entrar, de fet, en cap aspecte a l'OTAN, però jo penso que l'estructura de l'OTAN, encara que sigui
de suport logístic, participació econòmica i tot. Conveni bilateral. És això, gairebé sí, sí. Seria imprescindible. No. Per això li he matisat que si s'han de fer convenis bilaterals, i la Constitució pot dir Catalunya no té exèrcit, no necessitem defensar-nos de ningú, ni pensem atacar a ningú. Per tant, no en tenim. Ara bé, si per les circumstàncies, per exemple això, no? Per poder continuar la Unió Europea, necessàriament heu d'allòs, doncs el Parlament que ens sotmeti per referèndum aquesta possibilitat i els ciutadans decidirem. Que diem que no, doncs és possible que perdem algunes coses importants. Que diem que sí, doncs escolta'm, serà la decisió de la sobirania popular. Ens hem d'acostumar que les democràcies han de ser representatives per ser operatives, funcionals, però l'última paraula sempre l'ha de tenir la sobirania popular, sempre, quan són coses importants, evidentment, i aquesta ho és molt. Una última pregunta i... Digo, voy rápido. Digo, la República Catalana sería la capital Barcelona y estaría todo centralizado en Barcelona o estaría también le contesto inmediatamente. Sí, sí. Porque luego después aquí decimos todo en Madrid, a veces luego después nos van a decir sí, todo señor. En Barcelona. Sí, señor. Y luego después, Santiago, permite que le diga de que para usted, pues usted para mí tiene mucha dignidad porque con su tiempo manda usted. Gracias. Otros en puertas giratorias. Gracias, gracias. Pero su tiempo es suyo y por lo tanto su libertad puede usted hacer lo que le salga de las narices. I aprovecho per adreçar-vos, de veritat, el meu emocionat i sincer afecte a tots aquells que han sigut milers els que durant aquests dies m'han donat suport. Espereu. Ja aplaudirem al final. Anem a contestar la pregunta a vostè. Efectivament, esto que planteo a usted es interesante. Veureu, la setmana que ve, dia 5, el dia 5, es publicarà el llibre blanc de l'Ajuntament de Barcelona. En ells he col·laborat jo modestament, amb molts altres persones, lògicament només parlant del tema judicial. Però em consta que la proposta que allà sortirà és que Barcelona sigui la capital de l'Estat, de la República, però que Girona, Lleida i Tarragona tinguin organismes de l'Estat de primer nivell. I quan dic això, organismes de l'Estat de primer nivell, doncs podem dir, per exemple, que el Parlament de Catalunya pugui estar un any a Barcelona, un any a Girona, un any a Tarragona i un any a Lleida. I al cap de 4 anys torna a Barcelona, i això no és tan important. Ho fan a Brussel·les, se'n van d'Estrasburg, em sembla que és caríssim. A Brussel·les, clar, però anar de Barcelona a Girona, és inclús amb l'AVE són 30 minuts, som un país petit. Per tant, organismes importants, molt importants de l'Estat, com és el poder legislatiu, o en determinades, anava a dir conselleries, perdoneu-me, és la inèrcia, determinats ministeris doncs que puguin estar perfectament a altres territoris. Se m'acudeix, el Ministeri d'Agricultura ha d'estar a Barcelona, no, ha d'estar a Lleida, és que és de calaix això. Ja hi va ser una temporada. Home, sí. Doncs, però ara hi ha ben distribuït. Sí, sí. O sigui que em sembla molt bé això, no hem de pecar d'aquest... Exacte, sí senyor, sí. Sí, però potser tant no és, i ara ja per tancar-ho, no és tant un problema de centralisme, sinó de tenir l'actitud mental que tot es pot canviar. Uh-huh. És a dir, que no cal donar res per fet, que tot es pot debatre, que tenim un període llarg de construcció del país i que a partir d'aquí obrim-nos mentalment a totes les propostes i a totes les possibilitats. Dit això, com que aquest debat és molt interessant, l'anirem tenint més a més a partir dels temes concrets. Al final de tot el cicle, que haurem discutit territori, llengua, cultura, energia, tots aquests temes estaran plantejats, tindrem una imatge del que podem fer, si som capaços, si ens ho guanyem, i sempre sabent que construir un país és molt complicat, però que fa molta il·lusió. Molta, molta. Moltíssimes gràcies, fins al mes que ve.